El Mundial de Trial, ara ho dèiem, està a l'abast de molt pocs participants, igual que la Titan Desert. Si no la coneixeu, és com el Dakar de les bicicletes. De fet, té el títol de competició ciclista més dura del món i això, lluny de desanimar, és un al·licient pels que hi participen. En coneixerem algun? Xavier Martí, company de Televisió Costa Brava, bona tarda. No ets tu, eh? Vaja, que jo sàpiga. Tot i que veig que se't dona bé això de pedalar. Qui són i què els hi passa pel cap per anar a això de la Titan Desert? Doncs sí, no sóc jo, són les dues persones que tenim aquí al costat. Ens hem colat a la classe que fan, són en Marc i l'Alfons, i crec que això d'anar a la Titan és allò de... Pregunto, eh? És allò d'on va ser un no hi ha de llonces de fer-la? És més un repte personal que no pas un no hi ha de llonces. Costa, la veritat va ser una decisió... Fa 3 anys que estic intentant, allò, pensar en anar-hi, i un dia estan aquí al gimnàs, aquí al Verba Gym, vaig parlar amb l'Alfons, que és company meu d'aquí al gimnàs, ve aquí al centre, i vam dir, vens? I va dir, sí, al primer moment. I ens vam apuntar, i allà estem. La Titan, diuen que és com el Dakar de les bicis. La preparació, suposo que ha d'estar d'acord, no?, amb aquesta duresa de la competició. Sí, la veritat és que hi hem dedicat moltes hores, tret és de no ser d'una vegades, perquè la vida també personal et comporta doncs, que tens poc temps, però cap de setmanes, entre setmanes, i jo tinc una cosa, més que el físic, és el cap. Marc, aquesta és una competició que passa al desert, i hi ha moltes zones sorrenques, moltes zones de pedres. On te ho heu entrenat? Perquè, clar, aquí no tenim desert i zones de pedra, potser difícil de trobar-les. Bueno, pedra és més difícil, però el que és zona de desert sí que hem anat a platja. Allà vam anar també a fer un curs un dia, ens va ensenyar la tècnica de pedalar per platja, desinflar pneumàtics, intentar a base de caure, aixecar-se i entrenar el que es pot. Quantes més hores de bici, tant aquí a la sala de cycling fent classes com a fora el cap de setmana, sumar, tot suma, tot suma. Fa pocs dies parlàvem de la Trail Walker, que és un altre tipus de competició de resistència, i ens explicaven el més important és el cap. En la Titan, en un altre registre, també el més important és el cap? Per descomptat. I també la Trail Walker, també he dit abans, el cap és el principal, perquè a vegades el cos et pot dir para, perquè no puc més, i el cap és quan el tens preparat per dir no, jo vull continuar perquè vull acabar. La competició comença, si no recordo malament, divendres o dissabte, no? Comença d'aquí molt a diumenge. I vosaltres marxeu quan? Perquè esteu aquí fent classes. Ja estic acabant aquesta setmana, ja estic fent molt light, molt suau ja, per ja la pre-inici de carrera. Marxem dissabte de matinada, amb el vol de les 9 del matí, arribem allà, dissabte preparem bici i tot, i diumenge a les 6 del matí Diana i a les 8 comencem primera cursa. El primer dia sobretot és el més dur, amb 114 quilòmetres, amb un 2.800 de desnivell, que es preveu llarg i dur. Quina és la clau? És potser començar molt fort i després anar baixant? És mantenir el mateix ritme tota l'estona? No sé com us heu plantejat aquestes 6 etapes que hi ha. Són etapes molt llargues. Jo m'he plantejat, i amb Marc n'hem parlat diverses vegades, de racionalitzar l'esforç. Començar amb bones sensacions i si en tenim al final d'etapa, doncs acabar-ho més bé. I si no, anar aguantant, que són 6 dies i són 600 i escaig de quilòmetres. I s'ha de tenir molta força. És un repte impressionant, és la primera vegada que el feu. Havíeu fet coses similars? No, jo havia fet anys enrere en campionats d'Espanya i enduro a Catalunya, però en bicicleta mai res, i això va ser tirar-me a la piscina. I això sí, portem des del mes de desembre entrenant, tant bicicleta com tema treball de low press fitness, amb tipus hipopressius, com de força, hores i hores i hores. I això sí, és intentar acabar. I dins de l'acabar, la millor manera possible. L'important és acabar. L'objectiu és arribar o teniu algun tipus d'objectiu més gran? No, ni ho he dit en Marc. Jo vull acabar. Vull acabar i vull acabar dignament i disfrutar-ho. Doncs molta sort, nois. Us deixem seguir fent la classe i a veure si en Marc i l'Alfons poden posar el seu nom en altres VIPs que han passat per la Titan Desert com ciclistes professionals o exfutbolistes i l'exentrenador del Barça, Luis Enrique. Hi ha noms molt importants aquí a la Titan. Moltes gràcies, Xavier. I aquest pas, fins i tot el teu nom podríem incloure, que ens hi hem fixat, eh? No has parat de pedalar en tota la connexió. Està en forma, el Xavier.